Aquesta crisi ha estat fruit fonamentalment de l'especulació. O millor dit, de dues formes especials d'especulació. L'especulació immobiliària i l'especulació mobiliària. L'especulació damunt dels immobles i l'especulació damunt de les accions, de les obligacions, de les divises, l'especulació borsària. Una institució que tots coneixeu i que es diu Càritas, a principis d'aquest any ens deia a Barcelona, i suposo que a les Illes passa el mateix, que hi ha molta gent que en els mesos difícils de desembre, gener i febrer són rodamons i s'ho passen malament per trobar un sostre on refugiar-se. I els acaben trobant en els caixers automàtics, a les boques del metro, a algun lloc. Deia Càritas que a Catalunya, per cada un d'aquests sense sostre que no troba pis a les nits d'hivern, hi ha 100 pisos buits tancats en pany i clau que estarien a la seva disposició si fossin ben repartits. Cap voluntat de resoldre. Això és l'antítesi de l'economia, és l'antítesi. L'economia ha de produir coses per cobrir les necessitats de la gent, no per tenir pisos tancats i que la gent després no tingui sostre. Això no pot ser de cap manera. Aquesta crisi immobiliària ha estat enorme. I atenció, i sense voler ofendre ningú, tots tenim la nostra petita part de culpa. Qui no té un germà, un cunyat, un cosí, un parent, un oncle que ha comprat aquest pis a veure si al cap de 2 anys el podia vendre més car? Tots teníem una mica de part de culpa. Doncs bé, el senyor Soros, que és l'especulador més gran del món, a l'any 92 ens va advertir que el que fèiem especulant, que el que ell feia especulant, era perillós. Diu moltes coses, però una de ben interessant. Textualment, aquesta activitat especulativa a la que jo em dedico és completament immoral i hauria d'estar prohibida. Però, com que no hi ha en el món cap autoritat que m'ho prohibeixi, ho penso seguir practicant una temporadeta més. D'això fa 19 anys i la temporadeta continua. Absolutament ningú ha volgut intervenir per frenar actuacions del senyor Soros i de tots els senyors Soros que pel món hi pugui haver. O millor dit, una persona sí que ha volgut intervenir. Una persona ja difunta, Premi Nobel d'Economia nord-americà, anomenat Tobin, James Tobin. I aquest senyor Tobin, amb una conversa òbviament imaginària amb el senyor Soros, me li deia, miri senyor Soros, jo no sé si això que vostè fa és immoral o no és immoral. No sé si s'hauria de prohibir o no s'hauria de prohibir. Però una cosa sí que sé, hauria de pagar impostos. De manera que cada vegada que vostè compri o vengui amb intenció especulativa, haurà de pagar l'1 per 1000 de la quantitat comprada o de la quantitat venuda. I li asseguro que d'aquesta manera se li passaran aviat les ganes. Perquè, és clar, he dit abans que tu compres a Nova York, a Tòquio per 1000 i vens a Nova York per 1.300, però si se't queda un 1 per 1000 quan compres i se't queda un altre 1 per 1000 quan vens, l'operació pràcticament perd interès. En Tobin va calcular que la meitat de l'especulació mundial desapareixeria si hagués de pagar aquest 1 per 1000, perquè ja no tindria marge de maniobra. Però també va calcular el Tobin que tanmateix l'altra meitat continuaria, perquè es mou uns marges més grans. I què faria? Pagaria. I què recaptarien els governs amb aquest 1 per 1000 sobre la meitat de l'especulació que quedaria? 200.000 milions de dòlars cada any. Exactament 4 vegades més del que l'ONU demana per erradicar la fam cada any. Sembla que la proposta no era dolenta. Reduiríem l'especulació a la meitat i l'altra meitat generaria 4 vegades més que el que fa falta per treure la fam en el món. A partir d'aquell moment, això se'n va passar a dir taxa Tobin. El Parlament francès, el Parlament belga, el Parlament de Canadà han votat tots si volien o no volien instaurar la taxa Tobin. Tots han votat que no. La pressió dels especuladors damunt dels diputats perquè votessin que no. L'única cosa que es pot fer per resoldre el problema de l'atur és repartir entre tots el treball existent. I s'ha acabat la broma, no hi ha cap altra solució. Algú dirà, això és utòpic. Utòpic, ni pensar-ho. Fa uns anys hi havia un primer ministre francès, es deia Lionel Jospin. Tenia una ministra de treball que es deia Martine Aubry, que m'agrada perquè ara es vol presentar com a rival del Sarkozy a les properes eleccions. Molt bé. Què va fer en Lionel Jospin? Per decret, després ho va homologar en el Parlament, però d'entrada, per decret, quan era primer ministre, va reduir la jornada laboral de 8 a 7 hores. Amb la qual la jornada setmanal passava de 40 a 35. Les 5 hores que sobraven per treballador les van donar als aturats. En un mes i mig va reduir 2 milions d'aturats a França. I vosaltres direu, doncs mira que bé, jo abans cobrava 50, ai, perdó, ara abans cobrava 40 i ara passaré a cobrar 35, perquè només treballaré 35 hores en lloc de 40. No, tu cobraràs 35 hores treballades i cobraràs 5 hores d'atur, perquè tu has tret atur amb un altre. Evidentment que 5 hores d'atur no són el mateix que 5 hores treballades, el qual vol dir que no cobraràs 40, però potser cobraràs 38. I què més vols tu, que tens la sort de tenir feina,
passar de cobrar 40 a cobrar 38, quan aquell que no té feina cobrava 0 i ara cobrarà 38. Això se'n diu solidaritat i això s'ha de fer. Nacionalitzar-los. No tots aquells que han rebut diners. El mínim que pots fer en un banc en el que li has donat diners és quedar-te'l. Mireu, un senyor que massa d'esquerres no és, i estarem tots d'acord, es diu George Bush, va donar diners a dos bancs nord-americans i els va nacionalitzar. El senyor Gordon Brown ha donat diners a 10 bancs britànics i se'ls ha quedat. A Espanya hem donat diners a tort i a dret i no ens hem quedat res de res de res. Ara veurem què dona de si un procés que encara no hem pogut seguir perquè acaba de començar, que és el de la Caixa d'Euros del Mediterrani, la Caixa de Catalunya, la Caixa Gallega, no sé què. Però almenys sí que hi ha pogut estudiar el cas anterior, que era la Caixa d'Euros de Castilla-La Mancha. La Caixa d'Euros de Castilla-La Mancha fa un any i mig que va fer figa. El govern espanyol va haver-hi de posar diners per salvar-la. Molt bé. Quants diners ha posat el govern espanyol a la Caixa de Castilla-La Mancha? Hi ha posat 3.400 milions d'euros. Què són 3.400 milions d'euros? Tres vegades la possible pujada de pensions. Aquest any no han pujat les pensions, però amb el que han donat a la Caja de Castilla-La Mancha podien haver pujat les pensions no una, sinó tres vegades. I qui eren les mentes pensantes que dirigien la Caja de Castilla-La Mancha? Doncs el president i el vicepresident de l'empresa. Qui era el president? Un senyor que es diu Antonio Hernández Molto, senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I qui era el vicepresident? Un senyor que encara no m'he après si es diu Martín Díaz o Díaz Martín, però tant se me'n fa, perquè m'he après molt bé el nom de la seva senyora, que es diu Dolores de Cospedal, secretària general del Partido Popular i presidenta de Castilla-La Mancha. Estem en mans de delinqüents, perdoneu, estem en mans de delinqüents.